Està dormint mami, oi? Digue-li, mami! Mami! Digue-li, marmota! Marmota! En l'episodi d'avui no trobarem cap tipus de continuïtat narrativa. Són senzillament un conjunt de fragments, de petits vídeos, típicament gravats amb el mòbil, oi? Sí. No era un dia que vam fer una activitat a fora i vam gravar tot l'episodi, oi? Sí. Clar. Són vídeos que reflexen petits moments especials que em fan gràcia, perquè en algun moment aquest monstre va fer alguna cosa divertida, o eren en una època on la Dylan estava molt guapa, però no, en aquell moment no vaig gravar cap capítol durant diverses setmanes. A veure si us agrada. Bye bye! Bye bye! Rapunzel, lay down your hair. Lay down here. Hola, guapa. Estaves buscant, veritat? Mua! Mira. No corregues! Ara què ve aquí? Ah? Qui ve? Corrents! La Dylan! Mira, ahora te reís. Eso es. La otra mano. Venga, va, fíjate. Al revés. Al revés. No. Aixina. Molt bé. Ara. Espera, que el trobo que no li agrada. Galeta, vols? Galeta. Pilota. Sabata. Popi sabata, Sabata. oi? De la Popi, ensenya-li. Mira, que neva. Hola, bon dia. Dylan, és hora d'anar al col·le. Dylan? Dylan, bon dia. Cada matí tenim aquest problema per despertar-la. Molt bé!
Tenim l'avi fent bombolles amb la Dylan. Molt bé. Més, més. Hola, hola. Ayan. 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 Tinggal di lembah. Que te traiu, per tallar-li. Ara, els 152. I Lady Di? Això és Lady Di. Sí. Què és el Bob Dylan? 179. Mira, mira, mira. I el Bob Dylan li van pegar. On vas, ara? On vas? Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Només quedaven dos cromos. Més? Més voltes? A veure. Més? Ja? Prou? No vas molt estable, tu, eh? Què t'ha donat? I el Dari? Ara està pel nas, el Dari? A veure, fica-li pel nas. Has anat al parque? Sí, has anat al parque. Has posat els columpios. I el tobogan, eh? Tobogan. Què n'hi ha? Una taula? Un enxat? ¿Dónde el abuelo? Y hola. Abuelo. Abuelo. Hem entrat per allí i hem rodat per allà. Hola. Hola. A veure si me'l dones a mi. Oh! Esmarrada. Marta, ¿quieres la mantenida? Meu. A la duna, a la duna. A la duna, a la duna. Tu! Això. Si vols te la sequem, A la duna, a la duna. S'acabarà de seguir d'aquí. Sí, ho passo allà perquè se secarà ràpid, no? Perquè se sequi de veritat. Oi, Marc, com és que està la samarreta teva aquí? No sé, Què ha passat? no sé. I don't remember anymore. Quan tu creus, Vols mullar? A mullat, ja mullat. Ara t'hi recordo. Oh, no, no! He posat a Aixugar, ja no em queda. Vale, vale. Premi. Chocolate, chocolate. No és així, eh? És molt fàcil. Chocolate, chocolate. Ja. A veure, un bròcoli li colarem, un bròcoli... No, bròcoli no. Pasta i pasta. I pasta sola? Sí, pasta sola, sí. I un bròcoli. Bròcoli. Oh! I aquest quin color és aquest, Dylan? Yellow, molt bé. I aquest? Blue. Molt bé. Què més tenim? I aquest? Ai, aquest és més difícil. Purple. Purple? Molt bé. Aquest no sabia que el sabia. I el white, també es va agafar.
El White ens acosta El més. White també. També és el cap, el White. Fem potty training ara, amb un èxit. Negatiu. Menos 2. Anava a dir relatiu, però és negatiu, perquè no està fent pipí. No estàs fent un riu, oi? No està fent ui al poti. Papi. És un lloro. Què ets un lloro? Sí, tu ets un lloro. Let's try even faster. Ai! Bye bye. Més bye.